aquesta sessió el que anem a treballar és un repàs de tot el que hem après durant aquest trimestre. Anem a fer un repàs del vocabulari, de l'ortografia i de la gramàtica i tal vegada repassem alguns dels conceptes que vam treballar en la primera i en la segona. Molt bé, el que tinc col·locat en tot aquest mural és el que hem treballat. Anem a recordar i a refrescar els conceptes que hem vist. El primer anem a veure són les paraules primitives i derivades. Si en recordeu, les primitives eren les que venien i d'elles mateixes podien extreure una derivada, com per exemple era la paraula mercat, que era una paraula primitiva, i supermercat seria la paraula derivada. Podíem afegir-li un prefix o un sufix. En segon lloc, tinc ací dalt paraules compostes. Les paraules compostes, si recordem, eren aquelles que estaven formades per dues paraules, com era l'exemple de paracaigudes. Paracaigudes. Un altre concepte que trobem era el tema dels verbs. Vam treballar les formes impersonals, que si recordeu era el de les floretes que vam veure. Sí? Recordeu que no s'identificava ni el temps ni el mode i era infinitiu, gerundi i participi. Recordem? Genial! I l'altre dia, en la sessió que vam treballar dels verbs, vam identificar verbs irregulars i verbs regulars. I el que es donava en compte és que el verb regular mantenia l'arrel i, en canvi, el verb irregular no el mantenia. Recordàvem també que treballarem en aquesta secció era l'accentuació. Recordàvem paraules agudes, planes i esdrúixoles. El més important és saber la síl·laba tònica quina és per a després poder classificar-la en aguda, plana o esdrúixola. I després accentuarem depenent de com acaben. Si són agudes, recordem que acaben en vocal més S o en I. Les planes és en la penúltima, en la síl·laba tònica la penúltima, i l'accentuarem quan no acaben en vocal, en A o S, en I, al contrari que l'aguda, i l'esdrúixola, que s'accentua en l'antepenúltima, en la síl·laba tònica antepenúltima, i que s'accentuen sempre. L'altra part d'ortografia que vam treballar en aquest període va ser les paraules acabades en P, B, D i T. I recordàvem que escrivíem la P i la T després de la vocal tònica o després de vocal àtona o de consonant si apareixen els seus derivats. I després escrivim la B i la D en paraules acabades en tud. Se'n recordeu, per exemple, inquietud sempre acabaran amb D. I després de vocal àtona, com era, per exemple, la paraula pàl·lid, que acabava amb D, encara que sonava com una T, i de consonant si apareixen els derivats. Altres dos conceptes que portem arrastrant ja de les sessions anteriors o de les avaluacions anteriors és el tema dels substantius i dels determinants. Recordeu que els substantius es podien classificar en comuns i propis, concrets abstractes, individual col·lectiu, comptable incomptable, i havien de tenir en compte que tenien un gènere i un nombre. I què era el substantiu? Recordeu? Segur que sí, però ho refresquem. Eren les paraules que nombraven coses, o persones, o llocs, o animals,
o sentiments. El segon concepte que també portem arrastrant és el tema dels determinants. I hem de tindre en compte tota la seva classificació que hem anat arrastrant. Sí? Recordem que dins dels determinants es podien classificar en articles, per exemple, el, la, els, les, demostratius, aquesta, possessius, meu, teu, seu, numerals, podien ser cardinals o ordinals, val? Marquen un ordre, primer, segon, tercer, o cardinal número 2, 4, 6. Els quantitatius, és que marquen la quantitat, gens, poc, o indefinits, un, unes, algun, qualsevol. Recordem els determinants? Si no recordeu, podem utilitzar el passaport, val? Per a refrescar-los. Sí? Molt bé. Una vegada hem repassat tota la teoria que pot entrar en el vocabulari, ortografia i gramàtica, és moment de posar-se a prova. Per això, haureu d'agafar l'annex 1, que es repasse el que he après. Si us fixeu, trobareu un xicotet text en el que després anem a fer activitats sobre ell. Val? Una vegada llegit, el que fareu és buscar 5 substantius, val? El que hem recordat abans, 5 verbs, recordeu-vos que són les accions que fan els substantius. Després buscarem 3 paraules agudes, 3 paraules planes i una esdrúixola. La segona activitat, el que anem a posar a prova, és les paraules compostes, les que tenim ací que antes hem recordat. Sí? Vegeu que ací teniu el principi i el que heu de fer és col·locar com continuaria la paraula per a tindre una paraula composta. El tercer exercici ens diu: identifica els determinants de les següents frases. Identifica determinants, recordem la classificació per ajudar-se, perquè després, una vegada que nosaltres els hem identificat, el que tindrem que fer és dir de quin tipus és. Val? Aleshores, llegirem les frases que teniu, identifiquem, les subratllem, les encerclem com cada vulga i després tindrem que anotar a quin tipus pertany, quin tipus de determinant és. L'exercici 4 és completar els espais en buit amb les consonants que calguen. Així estem treballant la part d'ací baix, el que havíem dit de la P i la T, B i D. Recordem quan utilitzem per a poder completar les 4 paraules que tenim. Una vegada completades aquestes 4 paraules, haurem de fer una frase amb cada una d'elles. I per últim, en l'exercici 5, ens diu: completa la següent taula amb les formes no personals, les impersonals. Recordeu que érem l'infinitiu, el gerundi i el participi. Si recordeu, l'infinitiu era ar, er, ir, el gerundi ant, ent, int i el participi at, ut, i. Ja tenim el repàs de la teoria que pot entrar. Ja sabem els exercicis com els hem de realitzar. Recordeu que heu de fer els exercicis o a l'annex 1 o podeu fer a la vostra llibreta. En el cas de fer a la llibreta, recordeu les normes d'escriptura. Col·loquem la data a la part de dalt i el títol, en aquest cas seria repàs el que he après. Feu molt bona lletra i continueu treballant com esteu fent. Esperem les vostres evidències. I res més, sols es queda despedir-se, que passeu un molt bon cap de setmana i res més, ens vegem el dimarts. Així que, molts besets. Adéu! Perdoneu, xics, però no vos ho he comentat.
aquesta sessió farem la correcció al següent dia.